Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y Enyaq Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo kodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. On estem? En l'hotel RH Bairen de primera línia de la platja de Gandia. Normalment ací hi ha activitat, eh? hi ha molt d'allotjament, no? molt de client, però evidentment en aquestes dates eh, es multiplica i per molt, eh? perquè aquest hotel és una, una de les principals opcions triades per visitants i turistes, que són molts que venen així a la platja de Gandia. Eh? en un hotel es conviu, ja que tindré unes normes de convivència. I això també passa en les comunitats de propietaris eh, habituals de tot l'any. No? En una finca hi ha molts veïns i hi ha que respectar unes normes de convivència. Vostès diran, pues jo tinc un veí que per a res, em dona problemes cada dos per tres. La solució, un administrador de finques col·legiat. És important l'adjectiu de col·legiat perquè això significa eh, confiança, eh, seguretat i que va treballar des de l'àmbit professional per a donar solució a aquests dubtes, a esos problemes, per exemple, la prova la tenim en ese espai de Radio Gandía Ser, su administrador de fincas colegiado responde, que la veritat és que cada dues setmanes donava resposta a peticions, dubtes que de forma anònima els oients es feien arribar i donaven solució d'una mà professional. Així a la nostra comarca tenim eh, moltes oficines d'administradors de, de finques i molts d'ells, la majoria, estan, o anem a averiguar-ho ara, estan col·legiats en el Col·legi Oficial d'Administrador de Finques de València, Castelló. Volem veure quins tipus de problemes són els més habituals, la importància de comptar en una comunitat de propietaris amb un administrador de finques col·legiat. En la platja es plantegen els mateixos problemes que en la ciutat. en estiu canvia la problemàtica respecte a la resta de l'any. Tot això ho posem damunt de la taula en este programa. I les respostes de les dues persones que, que m'acompanyen. Anna Olasso, que és l'actual delegada en la SAFOR del Col·legi Oficial d'Amistat de Finques de València de Castelló. Anna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots. Bueno, el, acabes d'aterrar en, la, en la delegació sí. la responsabilitat perquè vas a substituir ja has substituït a Juan Escrivà. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja ho deixes en bones mans, la delegació en la SAFOR del Col·legi Oficial. Excel·lents. <laughs> Bueno, eh, molt de temps has estat tu exercint quatre anys, no? Quatre Una anys. La legislatura. Sí. Mm -hmm. I era el moment de fer la renovació. Eh, Jana, en, eh, en, eh, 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 quina actitud, no? en quins reptes, objectius o en quin talent no? agafes la delegació a l'Asafor del Col·legi Oficial d'Administradors de Finques? Bueno, en primer lloc, il·lusió, no? És el que, sí. de primera banda, de moment, en aquests dos mesets que portem a, al capdavant de lo que és la, la comissió, pues, mirant a veure què és el que s'ha fet, què és el que, el que podem innovar, i sobretot en un equip de treball darrere de, de l'esquena pues que, que van en una experiència que, sí. que per suport farem un bon treball, sí, segura. Eh seguir el treball per a solucionar no? els problemes que es donen sí, en comunitat de, de propietaris. Eh, són 12 anys, Anna, d'experiència en el sector, eh, Juan, 21 anys d'experiència en el sector. Has dit comissió, Anna, i és que tu eres la responsable d'aquesta comissió de comunicació i màrqueting del col·legi oficial és important eh, comptar amb un, qüestió la planteja els dos, no? que, que fem una valoració. Important contar en una comunitat de propietaris amb un administrador de finques col·legiat. És fonamental, no? Comenteu-ho. Sí, en principi, bueno, a dia d'avui la, la problemàtica de les comunitats de, de propietaris cada vegada és més greu i és fonamental el eh, que és la, la col·legiació sobretot per la formació que el col·legi ens aporta i que sobre, per, podrien donar suport a lo que són els propietaris en general ah. i a la societat. Tu has comprovat, eh, Juan, durant aquests 21 anys d'experiència de, eh, que és important i jo suposo que cada vegada més comunitats són conscients d'aquesta necessitat de comptar amb un administrador de col·legi. Jo crec que sí, crec que la tendència és que cada vegada és, eh, estem més en compte la col·legiació. Ahir n'hi ha una tasca molt important del col·legi d'insistir la formació que ens dona, l'actualització de la, norma la nova normativa, eh, les noves obligacions, sí. noves circumstàncies, fondos de generacions, fondos de rehabilitació, eficiència energètica... Ahir eh, és una tasca de permeabilitat, de lleis... Eh, que l'administració pública eh, trasllada al sector de la vivenda sí. i que el, el, els administradors i administradors de finques col·legiats són molt permeables. Jo crec que és el grau eh, eh, correcte per a, per a que s'implanten i s'impulsen. Así es, es importante esa cuestión eh, la, la tenía un poco olvidada, porque siempre cuando hablamos de, de amistad o de finques, hablamos de, de problemas, no, de convivencia. Pero es importante esa línea eh, en, algún, eh, en alguna de las secciones que hacemos en Radio Gandia Ser, eh, es planteaba de, de cómo quiera ha de hacer, para acudirse a una subvención, eh, para pintar una fachada, para cambiar un ascensor. Es, es importante, sobre todo, los intermediarios, ¿no? per davant l'administració pública per a aquests, aquests beneficis com a comunitat. Sí, per supos, pues, cada vegada la, burocràcia i la paperassa cada vegada sí. és major i bueno, pues, acompanyar sempre del tècnic qualificat corresponent, pues, bé, siguen vivent d'arquitectes, tècnics i més pues, sempre eh, estem allà al capdavant perquè les subvencions pues, puguen ser positives per al major nombre de comunitats. és. Eh, eh, tu, Anna, eh, Aficer, és el sí. nom de la teua oficina, Correcte. la tens en la platja. Sí, la platja de Gandia i a la platja de Xeraco també. I a la platja de Xeraco. Sí. Eh, Juan, eh, tu estàs, Juan Escrivà, és el dones nom a l'oficina, estàs en, en Gandia. Estem parlant de Gandia i de platja. Canvia un poc el tipus de, de serveis, de, de, de temàtica que treballeu? Sí. Ciutat-Platja? Sí. sí. A veure, al fi al cap és dos, portem de tot perquè la, la platja de Gandia i Gandia estan molt pròximes. Sí. Però jo considero que no té res a veure l'administrar una, una comunitat de propietaris de ciutat que una comunitat de propietaris on hi ha esquem, pues, piscines, jardins, mm. és molt més com, eh, complex, diguem. Ah, sí, Totalment d'acord en el que diu. No, la, la problemàtica de la convivència i, i, i l'ús dels elements comuns és diferent en comunitats de platja que en comunitats de de les ciutats. De ciutat. I això també comporta el que l'organització o, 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 els problemes que hi ha siguen diferents. Mm. Eh, clar, en el cas de, de, de platja parlem de, de, molt de molta gent, no? de veïns eh, que estan passant les vacances, eh, estan a les piscines, l'horari de l'ús de la piscina, els moments de silenci que no respecten, eh, vegada és, durant l'estiu hi ha molta faena. Sí, la temporada alta, que ara ja la tenim... bueno, ja estem en temporada sí. alta a la, a la, platja de Gandia i a la Safor, pues és molt més complexa, però sobretot també a l'època de l'hivern, perquè són segones residències. I al Clar. i al cap, pues, diguem que les fugues, les filtracions i demés, n'hi han durant 12 mesos, però 12 mesos que la majoria dels propietaris venen ara a l'estiu. Però això és un poc més, més complex. Però bé, bueno, al fi i al cap tot, tot es trau i endavant. És sí. un bon sí. treball. Tot no, I també iix. es treballa un poc per a tindre preparada la temporada d'estiu... Pues les obres que es tinguen que fer ja tindre-les acabades abans, etc eh, etc. En Gandia és al revés, s'aprofita l'estiu pues, per, a, per a pintar la façana, per a pintar els patis de llums, els terrats. Es, eh, intentem un poc organitzar-ho així i, i, moltes vegades es diuen, eh, no, Anna? Sí. Ara tindràs menys, menys, menys feina? Doncs pues, no. Esto lo estás a l'hivern, ara no, no ni a feina, ni no ni a feina, no ni al triple per a preparar o però que quan vingau estiga tot a punta. Eh, eh clar, eh, comentàvem en eh, el tema de de que la obligatorietat de comptar en tota comunitat de propietaris, comunitat de veïns, amb un administrador de finques colegiat, no hi ha una no hi ha una llei, una normativa que obligue a que existisca aquesta figura de l'administrador col·legiat, ojo. No hi ha una llei. Una a, vegada, a, és a, una... a veure, co un concretem. Acords. O sigui, és, hi ha una llei que organitza com la llei de propietat horitzontal com es tenen que organitzar les comunitats de, de propietaris. Hi ha una sèrie de carres que són electes. El que sí que no es pot per sentència del Tribunal Suprem és que algú utilitzi el nom d'administrador de finques si no està col·legiat. Uh -huh. Val? Sí. nosaltres creguem en la col·legiació, creguem en les bondats i estar baix del paraigües del col·legi i creguem que és el millor no per a nosaltres sinó per als nostres clients seguros de responsabilitat civil que tenim, la formació a nosaltres ens, cons, ens costa diners estar col·legiats no, no, no és gratuït però sí que creguem que estar eh, eh, baix el paraigües del col·legi, baix les directrius del col·legi, és fonamental per, a, per a el, millor desenvolupament de la professió. Uh -huh. eh, en aquest en este sentit, el, vosaltres, per la vostra experiència, he dit que tu portes 12 anys, Anna, tu 21 anys, eh, augmenta el número de, de, de col·legiats? en el Col·legi Oficial de Víctor de Fiques de València a Castelló eh, o es podria encara no estan tots els que són. Veure, deurien de ja ser millorar. més, per supos que sí, sempre diren que sí, però sí que es de és de que cada, tot, e, pues, tots els mesos n'hi ha una altra nova, vull dir que, ah. que és positiu que la gent se'n consciència, sobretot els nous companys que entren a formar part de la professió que ja entren com a col·legiats, que mm. en voldrien ser molts més, per supos. Que n'hi ha intrusis sí. medis de lo que és la no col·legiació? Doncs pues, també, Ah. Però bé, bueno, són temes a, a, debat. És, fonamental el que acaba de dir, que, que quan algú vulgui formar part de la professió, benvingut siga, però que siga baix el paraigües del col·legi i que, que n'hi hagi una altra nova mensual, Pues, eh, la tendència és que es creix, no és, sí. no és, no és decreixent. Clar, és que és important, eh, perquè sempre diuen que la unió fa la força, Clar. eh, en aquest cas no, la paraula no seria l'associacionisme, no? l'estar associat seria estar col·legiat, però la idea, l'esperit és, és, el mateix, I sempre que parlem d'una entitat eh, que representa un sector professional, m'agrada destacar no? un poc allò de... Eh, perquè quan vosaltres eh, conseguiu eh, algun avanç eh, legislatiu, algun canvi en la norma, eh, afecta això a totes les comunitats eh, de veïns i només per, per, per companyerisme caldria, caldria, estar, no? perquè quan feu alguna cosa és per l'interès general. Totalment, Mm -hmm. Clar, i avui estem així en representació de València i Castelló, que és el nostre col·legi, però que al fi i al cap els col·legis d'administradors estan a nivell nacional. Vull dir sí. que som, som un grup a nivell nacional, no és que només estigui focalitzat en una pròpia comunitat. Ah. Eh, una pregunta concreta, tant de platja com de ciutat. Problemes, tipus de problema o de servei, eh, no sé si problema o de dubte, eh, que es presta? El més habitual, estem parlant... de no respetar los horarios del silencio, no respetar el luz de la piscina eh, o no pagar les derrames que tienen popularmente. ¿Quieres lo, lo más habitual? Bueno, un poco de todo, no <laughs> sí. La verdad es que es una profesión que yo siempre digo que no es de aburrirte. Voy a decir, es muy dinámica y es muy activa. que eh, Sí, pero bueno, yo creo que, por desgracia, uno de los principales problemas son las filtraciones. Voy a decir de Guta que es un, tenemos un parque antique, digamos, ni a cierta parte de, de las comunitas que tienen... Sí. pues ja 50 anys ne fan moltes a, a, la platja de Gandia. Entonces ahí sí que tenim u, una faena prou, prou grossa en lo que fa a la rehabilitació i sí. a la importància de rehabilitar les vivendes i mantindre-les sobretot, un ah. edifici de 50 anys, pues n'hi ha que mantindre-lo, no és lo compré hace 50 anys i ja me olvido d'ell. Clar, eh, i ahí en aquest sentit, en aquest tipus de situacions, és quan entra en acollir-se algunes subvencions, línies Correcte. estatals, autonòmiques, sí. europees, sempre es pot buscar alguna... Clar, per això sempre jo aconsello pues, això, depositar la confiança en els professionals que estan al dia de les últimes subvencions i ajudes per a que puguen al màxim pues, les comunitats beneficiar-se, que al final cap pues, és cosa de tots. Mm. Eh, Juan, eh, el teu dia a dia, el més habitual eh, que atens? Tipus de dubtes, situacions? Dubtes, dubtes... Eh, pues en estiu solen preguntar eh, ¿se poden fer obres en el mes de julio? Si és una pregunta molt habitual sí. en apartaments en, en, en la platja. Eh, no hi ha una ordenança que prohibisca fer les obres. El civisme... Eh, és el que el deu de dir, si t'acabes de comprar un apartament, no vas a poder-ho disfrutar aquest estiu, no facis l'obra durant l'estiu i deixa que el resto de la resta de veïns disfruten de les seues vacances perquè cal entendre que els apartaments de platja són llocs de descans sí. ni esguem ni que treballem però està enfocat un poc per a, per a descans. això és una, pregunta prou habitual en, en aquestes dates Eh, I el que deia Anna respecte al de les filtracions, jo més posaria en el foc, no en això, sinó en la mancança de mà d'obra professional que n'hi ha en l'actualitat. Jo crec que filtracions són més o menys iguals, igual que fa 15 anys, les mateixes, ah. però ara els professionals no les poden atendre en la mateixa premura, perquè en els sectors relacionats o en els oficis relacionats amb la construcció no hi ha mà d'obra, no... No. En nosaltres ens passem el temps... Comparativa de tres o quatre pressupostos per anar a Junta General. Complicadíssim. Ah, está, está I explicar als complexe. veïns que no poden respondre en la rapidesa que a nosaltres ens agradaria perquè no n'hi ha... T'has de ficar en cua i quan s'acabe la càrrega de treball de les empreses, pues, eh, continuar. Així, sí, jo suposo que això provoca una angoixa entre els veïns. Què passa? Que no, no, no s'arriba a entendre. Perquè pareix que no, no, estem fent res. Sí quan el que estem més lluitant per a llevar-me a un operari d'ací, ficar-me-lo allí i intentar... Sí. Que, no és, que no és, no, és, no, és, una eina nostra, però al final vols donar-li resposta al, al client i... El no més ràpida possible, però moltes vegades la realitat eh, ho impedís. Sí. I sobretot suposa que eh, este temps enrere, eh, amb la guerra d'Ucraïna, eh, allò de que va canviar els, els preus dels materials, molts pressupostos que estaven aprovats es varen paralitzar temps que es va perdre, això suposa que també es de que notar, sí. no només la falta de mà d'obra, sinó aquests canvis sí, de, preu sí, de sí, de materials. Sí, era, era en alguna una qüestió es va tindre que renegociar. Ah, va haver moments que els proveïdors el dia en pressupost vàlid una setmana, sí, no? Era, és. Es que no, no podien suportar el sobrecost, que els 15 dies havia canviat el preu. Sí. Mm -hmm eh, clar, això no, no... Qui viu i no, no, viu en una, en una casa i té algun problema, vol la solució no avui, sinó ahir. Clar. Voldria la, solu la, solució millor. Eh, espais comuns. Mm, Dóna molt de problema l'ús dels espais comuns, els problemes en els, en els, espais comuns, o això era més d'anys eh, enrere? Bueno, jo bueno, tinc una visió positiva, jo crec que és al revés, els espais comuns es disfruten i en algun moment puntual pot hi haver un problema d'incompliment d'alguna de les normes, però jo crec que és al revés. O sigui, la ah. gent eh, la majoria del temps està disfrutant-los, disfrutant-los en companyia i gaudint de, de les instal·lacions que tenen. I en, en, en la nostra tasca està pues, quan en algun moment no es compleix o cridar l'atenció, i, ajudar també a la convivència. Ah, bueno, eh, estem ja a la recta final d'aquesta xerraeta. Estem parlant del Col·legi Oficial d'Administradors de Finques de València-Castelló. Buscant en qualsevol buscador de Google poden trobar el, sí. el col·legi, però jo crec que els professionals que te vallen, eh, tenen la via ràpida per a contactar amb vosaltres i col·legiar-se, que és allò important. I sobretot, Eh, fa un temps varem veure una, varem, eh, es van, difondre els mitjans de comunicació, en aquesta casa també, en Telesafor i en Ràdio Gandia 7, van difondre aquesta notícia de un administrador de finques s'ha fet amb 60.000 euros, crec que va ser. Lo curioso és es que després, és es que denunciaven, van retirar la denúncia. La pregunta era, els ha tornat aquests 60.000 euros o li els han perdonat? Vull dir, aquests problemes s'eviten se, se acudint a un administrador de finques col·legiat. És no? la millor manera eh... de no tenir sorpreses. De, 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 donar, de, parlant en el cas en concret, damunt no estava col·legiat. És a dir, eh, ahir ja es veu la diferència i ara a veure... Jo ja tinc l'experiència dels quatre anys de les juntes de governs, però en totes les juntes de govern eh, hi ha un punt de l'orden del dia, que solia ser el 2, que és... Eh, eh, expedients sancionadors per una mala praxis de companys i companyes I sí. inclús en algunes juntes de govern en les que jo he estat hem acordat portant-nos a la Fiscalia quan algú no està fent tot correctament, és a dir que tenim les nostres, les nostres mesures sí. el que es tracte mensualment això ja és una garantia de, de cara a la societat no? sí, una supervisió sí cada mes, sí. per a que si no un problema que no vaig a més, que només s'està allà. Clar, per aportar un control des del col·legi i si va a més, pues, lo que diu Juan a la fiscalia o <coughs> on corresponga. Perfecte. Bueno, Anna, eh, has assumit el càrrec de la delegació a la SAFOR, mm. eh, buscaràs 24 hores al dia per 24, 48 i les que facin falta. Però suposo que sí. estaràs molt ben, molt ben sí, a, apoyada, no? Sí, des, del primer, a... des del minut 1 vaig donar les gràcies perquè l'equip és molt bo i espero, doncs, pues, bueno, 4 anys que, que estiguin sempre al meu costat i treballant per la professió, que és el que ens agrada. Perfecte. Pues moltíssimes gràcies, Juan i Anna, eh, per visitar-nos ací al magasin de Telesafor. És un plaer i ha que recordar perquè hi ha que conviure en harmonia, respectant nos uns als altres, però si hi ha algun problema, un administrador de finques col·legiat. Moltes gràcies, i bon estiu, que no tinga molta faena. bon per estiu, per Gràcies <laughs> per la visita. Posem el punt i final a este programa. Ja hem vist, hem parlat d'aquestes normes de convivència. Eh, que moltes vegades donem per suposar que la gent entén, no té assumides aquestes normes de convivència correcta. No és sempre així, però no entrar directament a enfrontar-se amb ningú, eh, ningú, cap membre de la comunitat de veïns. Per això està un administrador de finques col·legiat per a solventar eh, qualsevol problema. Gràcies per la seva companyia i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos sempre així, en Telesafor. Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y ENIA Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Coda, jorro importa, patrocinate el Magazine Diario de Telesafor.